Benvingudes i benvinguts a la novena entrega del magazín de la custòdia immobiliària, l'espai de difusió que hem preparat des del programa per conèixer la proposta. Avui estem en Ròtova i contem amb Marc Aparici Martí, politòleg. Benvingut, Marc. Moltes gràcies, bon dia. Avui parlarem sobre polítiques d'habitatge i com aquestes es traslladen a la realitat dels pobles. Abans d'entrar en la qüestió, Sara mos llança l'espot. Bé, Marc, havíem pensat en tu perquè la teva formació de politòleg i la teva experiència en la conselleria, podríem dir, extinta d'habitatge, vas tindre un paper molt rellevant i hi ha una qüestió que es preocupa, que són les polítiques d'habitatge, més en el context actual que s'està redactant el Pla Estatal d'Habitatge, se suposa el 26-29, crec, i com això podem aterrar-ho als pobles, no? que en principi tenen competències d'habitatge, però moltes voltes pues, es queden desdibuixades i no sabem per on tirar. Sí, Què ens podries dir d'esta qüestió? jo crec que una qüestió molt important a l'hora de desenvolupar plans de finançament i normatius tan importants com el pla estatal és entendre les pròpies dinàmiques dels pobles. No? Moltes voltes l'acció política està molt destinada a afrontar una situació que és veritat que és molt emergent, que és una situació que es viu a les ciutats, no? Que podem dir com l'encariment de preus, una oferta, poca oferta d'habitatge de lloguer o inclús els processos de financiarització que estan havent en les ciutats, però no arribem mai a entrar en dinàmiques que es produeixen als pobles, que cada volta estan veient com aquest efecte de les ciutats està atraient a cada volta més població i, per tant, a l'altra part, extraient-la. No? Els pobles cada volta és més difícil habitar en una casa. Jo crec que un dels principals problemes dels pobles és que hi ha poca oferta d'habitatge. Més que hi ha poca oferta d'habitatge, hi ha poca oferta d'habitatge digne de ser viscut, és a dir, els habitatges disponibles pues, estan en un estat d'abandonament i un estat ruïnós. Crec que també hi ha un problema a l'hora de comprendre l'estructura de la propietat. En els pobles difícilment les persones opten a viure de lloguer, inclús les pròpies propietàries dels habitatges no ho ofereixen. Sí, però al mateix temps hi ha molta demanda i necessitat sí. Sí, jo crec que... I no es mou això tampoc. No, a veure, jo crec que els habitatges que estan als pobles segurament que estan deshabitats són habitatges en herència, on les persones ja no viuen allí i que el tenen pues, per a anar el cap de setmana, a lo millor, parlant així de manera molt crua, però que no estan habitades permanentment, no? És una estructura diferent, no? I n'hi ha una altra part que jo crec que és molt important i és que els pobles no tenen la capacitat administrativa suficient per a dur a terme els treballs que són necessaris, no? Per a mobilitzar. Sí, de fet tenim l'exemple d'Ador, que va ser beneficiari del Pla Recuperem Llars, i era una inversió de 300 i pico mil euros, i clar, encaixar això en la rutina de l'Ajuntament ha sigut bastant complex i, de fet, veurem si al final el projecte es materialitza. Clar, jo crec que analitzar totes aquestes qüestions i crear també estructures que puguen, tècniques, no? Que puguen donar suport, encara que siga transversal, a aquests municipis, és una part molt important. I també, per part de l'administració, les administracions superiors, tant la Generalitat com l'Estat, pensar que pot ser, parlant així molt pla, els xorros de diners soltats de colp moltes voltes no beneficien els pobles. Ofeguen la capacitat administrativa i s'han de buscar estratègies potser més prolongades, més planificades, que tinguin el mateix objectiu, però tenint en compte la capacitat. No? I dins del Pla Estatal d'Habitatge, es té en compte els pobles menuts? Es té molt poc en compte. El pla estatal anterior tenia una línia de finançament per a compra, per a joves en pobles que tenien
uns habitants inferior als 5.000 persones, però crec que això mai ha arribat a tindre èxit del tot. No? Sí que és veritat que es va adaptar per part de la Generalitat per a dur a terme, però tant el volum del finançament com després les persones que s'interessen és molt baix. No? Jo crec que n'hi ha que buscar altres formes de mobilitzar-ho. I quan estàveu en la Conselleria d'Habitatge es va impulsar l'estratègia REL. Això traslladava alguna qüestió del pla estatal als municipis menuts o com es va enfocar aquest treball? L'estratègia REL jo crec que tenia un enfocament invers. No? El que buscava era tindre un diàleg en aquests pobles, en la gent que vivia en aquests pobles, per a tractar de buscar solucions comunitàries, o sigui, que vinguen des de baix i que traslladar-les a les institucions com necessitats concretes. Jo crec que ahir es va fer una molt bona feina d'anàlisi, però sobretot també a partir d'aquesta anàlisi es van fer una molt bona forma, una molt bona estructura de propostes sobre les quals treballar. I quina proposta d'aquest treball posaries de rellevància? Bueno, jo crec que la principal proposta és tornar a posar gent dins de les cases a través d'estructures transversals, no? De polítiques transversals que el que fan és impulsar, per exemple, processos de rehabilitació o processos de creació d'economies d'escala per a que la gent pugui anar a aquests municipis. No? Una de les propostes que també nosaltres vam impulsar des de la conselleria era el fet de que els municipis pogueren tindre habitatges per a que foren una espècie de dotacions per a la gent que anava a treballar al poble. No? I això no és ninguna cosa que hàgim inventat nosaltres, és una cosa que s'ha fet històricament. I les cases dels mestres. Les cases dels mestres, o la casa del metge. O les cases dels ferroviaris, també, per exemple, sí. Que això eren estructures d'habitatge públic que servien, no?, per atraure població i per a donar un servei d'habitatge a les persones que venien a fer activitat econòmica, no? I en definitiva a revitalitzar els nostres pobles. Sí, molts casos dels que treballem sorgeix aquesta opció perquè a voltes estem en Ròtova i de fet així ens van traslladar que la carnisseria tancava. Sí. I hi havia opcions a gent que podia emprendre un negoci de carnisseria però no tenia opcions d'habitatge. Llavors això va decaure perquè no, com ho fas? Te'n vas a viure a un altre lloc, era una pedra més en el camí. Clar. Nosaltres diguem que l'habitatge és com si estiguérem en un tauler de joc, o per exemple, imagineu-se una oca, l'habitatge és la primera casella, no? Exactament. A partir de la qual tu, tinguent un servei bàsic cobert, un dret bàsic cobert, pots accedir a tots els altres. Exacte. Pots accedir a l'activitat econòmica, pots accedir a l'activitat comunitària, a viure en un poble, pots accedir al metge, pots accedir... Però sense casa, que és la casella d'eixida, no pots emprendre res, no? Per tant, crec que l'acció dels municipis ha d'estar centrada sobretot en poder oferir aquest servei. Clar. I ara formes part de l'equip de creació i intenteu impulsar cooperatives d'habitatge sobretot en València. No sé si teniu algun altre lloc fora de València, però m'agradaria saber quina és la teva experiència ara en el sector privat, per així no dir-ho. Què veus, quin potencial veus des del cooperativisme? A veure, jo crec que ahir hem de partir d'una anàlisi de les polítiques que tradicionalment s'han impulsat des dels pobles. No? Crec que s'ha fet una bona feina impulsant mecanismes tradicionals, no? Com impulsar iniciatives de rehabilitació, no? Des dels pobles, o promocionar la gestió compartida o teixir inclús aliances en el sector privat o inclús revitalitzar habitatges, fer inspeccions, etc. Però crec que no s'ha arribat a tindre uns resultats que diguem favorables, no? O positius. És veritat que s'ha avançat molt i que ja existeixen unes eines que estan molt més rodades que anteriorment, però no s'han aconseguit uns resultats palpables, no? Que la gent pugui dir definitivament això està tinguent èxit i nosaltres podem aprofitar-nos d'això. Jo crec que una qüestió molt important dels pobles és que es diferència també de les ciutats, és que en els pobles hi ha teixit comunitari. És a dir, teixit... Cada volta n'hi ha menys, però... Sí, bueno, això és un procés global d'individualització, no? Però és veritat que en els pobles encara hi ha un teixit on l'associacionisme i també les relacions entre veïns són més normals que en les ciutats, no? I crec que això ens pot portar
a que des de les administracions públiques es puga fomentar que els ciutadans o les veïnes puguen empoderar-se també en aquesta responsabilitat de revitalització dels pobles. I ahir és veritat que les cooperatives d'habitatge estem lluny de poder-ho fer en un poble, però sí que veiem oportunitats a llarg termini, com les cooperatives de rehabilitació, no? Com una entitat mediadora que s'encarregue des del cooperativisme, des de l'economia social, que s'encarregue de rehabilitar cases i proporcionar-les als ciutadans. I això es fa des de la propietat compartida, des d'un enfocament més col·lectiu. I l'altra, que també estem estudiant, és el que es coneix com el Community Land Trust, que és una espècie de col·lectivització de sòl i gestió comunitària del sòl. Sí, de fet, sòl. això va inspirar la proposta perquè és una cessió temporal de la propietat, en definitiva. L'únic que està, pel que vaig veure, els projectes més capdavanters estan en Barcelona ciutat, perquè allí hi ha sòl públic disponible i és una forma de ficar-lo en ús per a la finalitat social. En el nostre cas és més difícil perquè els ajuntaments no tenen pràcticament sòl disponible públic. I per això vam focalitzar en les cases buides, que és un... Sí, però en definitiva... les cases... Sí, està parlant de la comunitat. Sí, està parlant d'una manera diferent d'intentar gestionar l'estoc d'habitatge o de sòl disponible als pobles des de la col·lectivitat i mai perdent la propietat del sòl. Exacte, no? Que això és una part molt important que moltes voltes no es parla d'aquesta qüestió. L'any passat vam fer les jornades que van titular Noves Habitats, que vas participar tu. També va participar la que és la companya teua, Júlia Gomar, i vam ficar damunt la taula la fórmula de les cooperatives d'habitatge. I la qüestió que entre els assistents solia posar-se de rellevància és que les persones joves o els col·lectius de gent major que viu a soles tenen les mateixes dificultats que si emprengueren una opció d'habitatge per si mateixa, que és l'accés al crèdit o els estalvis. Des del cooperativisme, com es pot solventar aquesta qüestió? Perquè al final dius, bueno, podem associar-nos i construir-nos entre tots, però necessitem al final capital per fer-ho. Sí. Ahir, clar, nosaltres com a que tenim sempre de referència models on ja s'ha fet, no? Per a poder extraure aprenentatges. I jo crec que un dels aprenentatges més grans que hem fet és que allà on no hi ha suficient desenvolupament del cooperativisme o de la gestió, l'economia solidària o la gestió compartida, ha d'haver algú que t'acompanyi, perquè si no és molt difícil, no? Clar. Per això nosaltres proposem aquest model on hi ha un servei que t'acompanya durant tot el procés i també pensem des de la part de l'administració. No? L'administració no té per què sempre responsabilitzar-se de tirar això endavant, però pot impulsar. No? Aleshores, inclús des dels ajuntaments, no? Es poden impulsar línies de subvencions que es poden anar a buscar a Europa o inclús a través d'altres fonts de finançament, on s'impulse aquest moment inicial, que estàvem parlant que és el moment més complicat, no? Aquesta inversió inicial per a fer-la, i a partir d'ahir... Bueno, i prèviament està també la constitució del grup motor, no? Sí. Que crec que això és un paper fonamental que estàs tinguent ara en el teu dia a dia. Sí, bueno, tant jo com les meves companyes. Sí, l'equip que formes tant. L'equip estem treballant molt en fer aquesta part pedagògica i aquesta part de fer entendre el model i de persones que estiguin interessades a impulsar. I la rebuda està sent més bona de la que ens pensàvem. I com és això de formar un grup decidit a emprendre o a fer-se la seva cooperativa d'habitatge? A què et refereixes? Vull dir, primer hi ha un grup motor, però clar, fins que realment esdevé una cooperativa és un procés llarg, no? Sí, nosaltres parlem com... Sempre dividim el procés en fases. No? Hi ha una fase que és la primera, que és la que diguem de gestació, no? On es fa aquest primer encaix de gent que estaria interessada en participar i on conjuntament es van definint les qüestions bàsiques, no? La missió, els valors, els objectius de la cooperativa, i inclús ja es comença a parlar de diners. Al final és una empresa. Vull dir, al final... Sí, però que en aquest moment, per exemple, si el factor limitant és el que parlàvem en aquests col·lectius, l'accés al capital,
per arribar a aquest punt no fa falta de moment, no? Vull dir, Bueno, sempre parlar d'aixes coses també el fa una idea d'on estem i què tenim d'anar a buscar. exacte. És a dir, Si si el que fa nosaltres... falta són els diners, doncs quina Claro, estratègia seguir per... exacte. Jo crec que ahir el que s'ha de generar sobretot és una relació de confiança i una relació de parlar obertament de tu a tu de les necessitats que té el grup. Sí, Si el grup té diners suficients, perfecte, clar. anem allà. Si no els té, es posa en comú i en comú també es busquen les solucions més operatives. I no? això vos passa... O sigui, quin és el perfil amb el que segueu treballant? Amb el que ja té els diners o amb el que diu anem a veure si els aconseguim? Estem treballant de moment, Vull dir, els... de moment no s'hem trobat en cap. També la nostra idea és fomentar a que les persones que tenen menys diners puguen Clar, és... votar, no? Però, per tant, encara no ens hem trobat en la situació. Sí, no, per això t'ho pregunto, perquè al final l'objecte del nostre programa va centrat a les persones joves i persones majors que són les que més dificultats tenen, doncs totes les idees són benvingudes. Clar. O sigui, jo crec que hi ha un primer procés que és entendre el model, que és el procés que estem fent nosaltres ara. Estem fent entendre el model, perquè sí que és veritat que la idea de cooperativa és una idea molt difusa, una idea de que la gent... Difusa i de no estar, perquè així les cooperatives, parlen de cooperatives, i això és tot un tal. Però Sí, les cooperatives així de taronja, d'agricultors i de més, han tingut, al final, avui dia d'avui mala imatge pues, per la gestió. Sí, tenen mala imatge, però en els moments inicials sí que... Però bueno, després està Consum, que és un exemple molt bo. Sí, però jo sempre em referisc als moments inicials d'això. En el moment en què van néixer aquestes cooperatives, al final era una mutualització dels esforços. Exactament. És a dir, els camperols s'unien en el tema de taronja, però també anteriorment per a una finalitat compartida, que era vendre el seu producte. Sí. No, doncs les cooperatives d'habitatge és el mateix raonament. És a dir, les persones s'uneixen per a proveir-se del producte que és Sí, al final la casa. tenen un interès comú. Exacte, és un interès comú que es mutualitza i es comparteix. Aleshores, jo crec que des d'aquest enfocament, el primer que s'ha de fer és donar a conèixer el model. És una qüestió que hem de fer i a través del coneixement del model es genera interès, es generen dubtes i després, en aquesta fase de gestació, doncs, hi ha processos de formació que es poden fer de manera autogestionada o es poden encarregar. Nosaltres es fem i, de fet, hem fet un programa ara que es diu Cooperar per viure juntes, que ha sigut un programa molt exitós. Vull dir que han vingut un muntó de persones i ha estat finançat per fons europeus. I ara ja estem en aquest procés de gestar, no? De gestar el grup, de grups que estiguin consolidats i que en una segona fase, que nosaltres diguem d'acceleració, siguem capaços de posar tots aquests interessos comuns dins d'una caixeta i dir, vale, ara és el moment d'entrar a buscar el sol i d'entrar a la fase de construcció posterior. Pues aprofite per promocionar la xerrada que va fer Júlia, que va parlar d'aquestes coses. La tenim en el nostre canal de YouTube. Sí. I, bueno, donant les pinzellades de... Sí, Júlia sap molt més que jo d'això. Escolteu i feu-li cas a Júlia. Pues bueno, ja per acabar, m'agradaria fer-te una última pregunta. Sí. Bueno, el nostre eslògan és «Ai, si les pares parlaren». Des del teu punt de vista, si les pares parlaren, què dirien? Jo crec que si les pares parlaren, es farien preguntes entre elles i crec que pensarien que per què antes així entre nosaltres hi havia vida i ara no hi ha. O per què en aquest moment costa que l'estructura... O sigui, estem en un estat ruïnós en el que ja no som habitables, no? Què ha passat en aquest termini intermig, no? O sigui, per què abans així hi havia vida, hi havia xiquets, hi havia persones que fem vida en comú i ara hem passat a ser un objecte on només ens habiten el cap de setmana en sort. Pues bé, Marc, moltes gràcies. Ha sigut un plaer comptar amb la teva participació. A vosaltres per convidar-me. A veure si els projectes que tenim entre mans arriben a concretar-se i a per lo menos aportar llum. Espero que sí i així estarem per ajudar en el que faci falta. Moltes gràcies.